Hola, bon dia a tothom. Liliana Reyes, de Comissions Obreres de Catalunya. Primer de tot, agrair al Consell Econòmic i Social de Barcelona, a Francesc Castellana, per aquesta presentació d'aquesta memòria que sé que estic conscient de les hores de treball i de feina que porta. Moltes gràcies als meus companys i les meves companyes, perquè és una feina, i crec que ha quedat molt bé, crec que és un treball de moltíssima qualitat i que ens aporta moltíssimes coses per a la ciutat. També volia agrair que l'alcalde ens ha reafirmat el seu compromís per impulsar un acord, un gran acord de màxima rellevància de la concertació social, que creiem que és fonamental i que és importantíssim per poder impulsar totes aquestes qüestions i aquestes preocupacions per poder contribuir a la reducció de les desigualtats o augmentar la creació, contribuir a la creació de llocs de treball de qualitat, que és el que necessitem. Jo només per posar sobre la taula algunes coses per al proper any. Crec que encara valorem positivament les dades de Barcelona en termes de creixement econòmic, en termes de reducció de desigualtat i de reducció de pobresa encara ens queda aquest repte. Tenim una cinquena part de la població en Barcelona que està vivint en pobresa, en situació de pobresa, ho sabem. I respecte al que deia Francesc, és veritat que hi ha un creixement del 12% de les rendes a les llars, però aquesta és una dada mitjana. Quan ha crescut en totes les llars? També mencionaves que en les rendes del treball ha augmentat un 7,7%. Però la inflació, l'augment del cost de l'energia, l'augment del preu de l'habitatge, l'augment del preu dels aliments, que s'ha triplicat fins i tot, fa que estem perdent poder adquisitiu. I crec que tenim un repte en qüestió de salaris per a la classe treballadora. També estic d'acord amb l'Omar en que sí, que hi ha que fer polítiques contundents pel que fa a l'habitatge més enllà del complement de la llei d'habitatge estatal, que la ciutat és inaccessible per a la classe treballadora. Mireu, tenim una dada que és de l'últim estudi que hem fet en Comissions Obreres sobre la mobilitat laboral i ens deia diu que el conjunt de la ciutat hi havia 1.119.075 llocs de treball, dels quals el 52% eren ocupats per residents de fora de la ciutat. Per tant, la classe treballadora de la ciutat no té accés a viure a la ciutat. Venim de fora. I aquesta situació també ens planteja un altre repte, que és el de la mobilitat laboral, i que crec que el proper any serà fonamental aprofundir sobre la diagnosi, sobre la situació de desplaçaments a la feina que tenen origen i destinació a Barcelona i que, segons les nostres dades, la mobilitat a la feina és el 30% del total de la mobilitat amb origen i destinació a Barcelona, el 30% de tots els desplaçaments, amb la qual cosa tenim un repte de mobilitat laboral com a ciutat i que ha d'estar considerada dins d'aquest gran acord de màxima concertació. I crec que és tot. Moltes gràcies.